vaig somiar. Tots els grups polítics que integrem l'Ajuntament de Quartell, Socialistes Compromís, Partit Popular i Esquerra Unida, a proposta de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies i amb ocasió de la commemoració del 25 de novembre, Dia Internacional per a l'Eliminació de la Violència contra la Dona, reiterem el nostre compromís amb la lluita contra la violència que s'exerceix contra les dones, pel sol fet de ser-ho, i contra les seues filles i fills, i alerta sobre els riscos que amenacen les polítiques d'igualtat. De manera global, estem vivint un moment històric en el que els esforços per frenar la propagació de la Covid-19 obliguen a mesures de confinament que han posat i continuen posant en perill a les dones i les seues filles i fills i augmenten el poder i control dels que converteixen les llars en llocs insegurs. És urgent combinar les mesures que busquen alentir la propagació del virus i la capacitat de resposta dels sistemes de salut amb l'erradicació dels conductes que produeixen i perpetuen la desigualtat i amb la protecció de qui pateixen les seues conseqüències. La pandèmia que assola mundialment a una població espantada i immersa en la incertesa està aprofundint la bretxa de gènere tant en l'ús de recursos públics com en l'accés a l'ocupació, ampliant les dificultats d'equilibri entre la vida personal, professional i familiar i dificultant la independència econòmica de les dones. La crisi sanitària ha posat de manifest la vulnerabilitat del nostre sistema sanitari i de protecció social, generant un fre a les polítiques transformadores impulsades durant l'última dècada i posant en risc els avanços aconseguits en matèria d'igualtat. Un risc que pot obstaculitzar o fer retrocedir els drets d'igualtat aconseguits al nostre país i repercutir negativament els seus efectes sobre les polítiques i avanços d'igualtat. Aquest desafiament passa per aconseguir una forta cooperació i associació entre governs i organitzacions de la societat civil que garantisca que la igualtat de gènere i els drets de les dones continuen a l'agenda política com a factor essencial per fer front a la crisi de la Covid-19 a curt termini i com elements clau per afavorir la recuperació social, econòmica i sanitària de totes les persones a nivell global i a llarg termini. És per això que l'atenció i la planificació que hem d'oferir els governs estatals, autonòmics i locals han d'incorporar la perspectiva de gènere i ser, a més, una resposta coordinada, directa i efectiva per a tots, fent un especial èmfasis en les dones i les xiquetes. En aquest context, les administracions públiques i els seus governs han de garantir la continuïtat en la prestació de serveis i posar en marxa solucions innovadores que posen en valor una resposta coordinada i integrada que protegisca els drets humans i la seguretat i la recuperació de les víctimes del masclisme. Per tot això, a la sessió plenària del dia 10 de novembre de 2020, per unanimitat, hem acordat convidem a totes les entitats locals a adherir-se a aquesta declaració i ens sumem a totes les veus que clamen per un futur en igualtat. Ratifiquem el nostre compromís amb el Pacte Valencià contra la Violència de Gènere i Masclista, així com el Pacte Estatal contra la Violència de Gènere i Masclista, i recordem la necessitat de continuar avançant en el seu desenvolupament. Alertem sobre el perill de les polítiques d'aïllament i confinament que suposen un augment dels nivells de violència domèstica, sexual i de gènere, pel que requereixen una major protecció. Reivindiquem el determinant paper transformador dels governs locals durant i després de la crisi de la Covid-19 a l'hora de construir economies i societats més igualitàries, inclusives i sostenibles. Recordem que és necessari garantir que la igualtat de gènere i els drets de les dones continuen a l'agenda política com a factor essencial per a fer front a la crisi del Covid-19 a curt termini i com a elements claus per afavorir la recuperació social, econòmica i sanitària de totes les persones a nivell global a llarg termini. Defensem la necessitat de promoure accions globals consensuades que garanteixen la continuïtat de les polítiques dirigides a l'eliminació de les normes socials discriminatòries i el reforç dels programes de prevenció i lluita contra la violència de gènere.
Reclamem una resposta coordinada que integri la perspectiva de gènere com a fil conductor del disseny de les solucions que frenen la crisi econòmica i social originada per la Covid. Demanem la implementació de projectes i programes locals que garantisquen la igualtat de gènere en l'ocupació i el suport a l'esperit empresarial de les dones, com mesures per preservar la seva independència econòmica i prevenir la violència de gènere. Manifestem la nostra preocupació per les altes taxes d'ocupació temporal de les dones que, unit a la destrucció i a la caiguda de l'ocupació, adverteixen d'un perillós augment de la bretxa de gènere. Denunciem la càrrega que suposa per a les dones les situacions de confinament selectiu en l'àmbit escolar i respecte a les persones dependents i les conseqüències que pot tenir per al desenvolupament òptim de la seva carrera professional, generant noves formes de violència social cap a elles, basades en la reproducció de rols sexistes. Ratifiquem el nostre compromís amb el Pacte d'Estat contra la violència de gènere i recordem la necessitat de continuar avançant en el seu desenvolupament. Exigim la transparència dels fons assignats per a l'exercici 2020 com a mitjà per a garantir la continuïtat de la senda del treball iniciat. Dia vaig somiar que la història hem de canviar. Reconèixer a les dones per a viure en igualtat. Dones silenciades amb històries que contar, que per el fet de